Des que tinc ús de raó, he anat a les muntanyes del Pirineu Lleideta a omplir la cistella de cargols. Els matins que plovia, la meva padrina venia amb un got de llet acabat de munyir i em dia: avui anem a caçar, i sortíem agafades de la mà. I ara... ara s'estan morint. Les fumigacions estan acabant amb els cargols lleidetans. Necessito la vostra ajuda. I fins aquí el vídeo d'anúncia d'aquest mes. Ja sabeu, Alifans, signeu la petició de sota del vídeo per salvar els cargols lleidetans. Petons! Ja ho sento. És el vídeo amb menys likes del meu perfil. Bueno, però mireu quanta gent ha firmat la petició. Sí. Tres persones. Uau. El teu cosí Enriquet, un tal Caganer 57... I jo. Hòstia, això és un desastre. És que ja no queden cargols salvatges. A més, estic segura de que les granges de cargols paguen a l'Ajuntament per a que segueixin les fumigacions. I per què no hacemos petición para salvar palomas de la plaça Catalunya, de los guiris? Mano, que no veus que la Greta està molt afectada? Ay, lo siento, niña de los caracoles. És que si moren els cargols, moro un record amb la meva padrina. I això sí que no ho penso permetre. Qué bonito, putain. Greta? Te ayudaremos. Elena! Què fas? Què és això? Greta, no vam quedar que et manifestaries al carrer? Bueno, és que vaig intentar acampar a plaça Catalunya i em van fer fora la urbana. I després, quan em vaig intentar menjar el bocat, em van atacar tots els coloms i vaig dir, bueno, doncs aquí estic. I tu creus que una acampada protesta té molta repercussió si la fas a dins del bany? Bueno, ho estic retransmitint per internet. Ai, quantes coses t'he ensenyat sense adonar-me'n, Greta. I què, com va? Bueno, tinc molts comentaris. La secta satànica de los caracoles s'estiende por Europa. No pateixis, Greta. La gent que ens exposem a les xarxes socials ens critiquen constantment. Una nena acampa al seu lavabo per salvar els cargols i no és una notícia del Mundo Today. Atrapeu aquest gamusino? Vale, crec que ho has de deixar. Oh. Colegas, en serio, ¿no tenéis habitación o qué pasa? És que la Greta s'està manifestant aquí, però no està tenint gaire èxit. Mira. Claro, cariño. Es que parece que estés de colonias con el cole con esto. Tienes que hacer algo más radical. ¿Qué vols dir? No sé. Para que la gente te haga caso, tienes que hacer un dramón, ¿sabes? Manu, l'extinció dels caragols és un drama. No, no, tiene que ser algo más potente. Fíjate en lo que hacían los grandes activistas de la historia. ¿Com qué? No sé, Dalai Lama, María Teresa de Calcuta... Gandhi hizo una huelga de hambre para conseguir lo que quería. Bona idea. Molt bé, doncs a partir d'ara començo la meva huelga de hambre. Estàs boja? Però si tu fas 7 àpats al dia! Bueno, però és per una bona causa, Rosa. Que sí, Greta, que és molt bona idea. Les vagues de fam estan super de moda a Twitter. Vinga, comencem amb el primer tuit. Hashtag la nena dels cargols. Comença la vaga de fam. Dia número 1. Por fin empieza a ponerse interesante, bitches. Què, com vas? Bé, ja porto 8 hores de vaga. Quin rècord. Bueno, és que he començat després de sopar per agafar forces, saps? I aquests cartells nous? Ah, la Manu, que ha volgut dir la seva, també. Guai. Uf, quina gana. Buah, buah, tia. Què? Que ets trending topic a Twitter. Què, trending què? Què? Trending topic. Tothom parla de tu. Mira, la vaga més excèntrica dona la volta al país. Ah. Quin èxit. Què? Tia. Què? L'alcalde de Lleida ha fet un tuit. Què diu? I diu que pararà les fumigacions demà mateix. No! Sí! No! Sí. Què dius? Ai, no m'ho crec! Ho he aconseguit, Alicia! Déu meu, quina vaga tan dura, eh? Se t'heu esgotada. Vaig a recuperar tots els quilos que he perdut, eh? Sí. Sí. Ei! Ai! Rosa, queda fricandó! Gràcies, Alifans. Ei, Alicia! Què fas? Espera un moment.
està molt de moda entre les youtubers. Ah? És una cosa que es tracta de fer coses que donin gust visual per provocar orgasmes cerebrals. Ah. Bueno, jo només et venia a dir que avui faig el sopar jo. He agafat els cargols de la muntanya de Collserola i els faré a la llauna amb una miqueta d'oli sal i queden estupendos. O sigui, que els has salvat per matar-los i menjar-te'ls després? És llei de vida, Alicia. Són uns pixapins, els de ciutat. Ja veuràs que bons estan.